L'astronomia és el tema escollit per a les jornades culturals d'aquest any al CEIP Mestral de l'Hospitalet de l'Infant. Aquest tema s'ha escollit aprofitant que aquest 2009 és l'any internacional de l'astronomia. Les jornades culturals del CEIP Mestral han començat aquest dilluns i s'acabaran divendres, tot i que el dijous quedarà exclòs perquè hi ha convocada una vaga d'ensenyament. Aquestes jornades compten amb diferents activitats relacionades amb l'astronomia per tal de que els nens coneguin com és i com està format l'univers. Fem uns tallers dels invents, que són a càrrec de la Supernova, de Caixa Tarragona, i a més doncs, altres activitats com seran doncs, una gincama dels astres que organitzen els professors, els especialistes d'educació física, i mòbils sobre el sistema solar i moltes altres activitats. Vull dir, en total seran 3 dies que dediquem a fer coses diferents, podríem dir, de lo que és la resta de l'any. Però l'activitat estrella d'aquestes jornades culturals és el planetari que s'ha instal·lat al poliesportiu del poble. Durant la setmana, tots els alumnes del centre hi passaran per tal de veure una projecció de com està format l'univers. Tenim un planetari amb els nens i nenes i els hi fem una audiovisual en el que ensenyem a l'univers, les estrelles, els planetes i tot allò que envolta el nostre lloc on vivim, aquest petit planeta que és la Terra. El que es veu dintre, primer veuen les constel·lacions, l'Ossa Major, l'Ossa Menor, el Carro, totes aquestes estrelles que veiem a les nits. I després, uns jocs on neixen les estrelles, les nebuloses. Veuen també les galàxies, el nostre Sol i els planetes que ens envolten. Hem vist com neix les estrelles i la Terra era molt gran i l'home està marcant les estrelles que amb cadascuna estrella estava un satèl·lit, no? Les nostres fases, les fases de la Lluna, hem vist les estrelles més allunants i més properes. L'astronomia és un dels temes que es tracten a l'escola. Amb aquestes jornades, els nens i nenes podran ampliar la informació i veure alguns aspectes d'una forma més pràctica. Dins del currículum forma part els astres, els estudien, el sistema solar, el tema del planetari. Això ho van estudiant, però a més aquests dies quedarà molt reforçat per totes aquestes activitats que es fan. Els nens a més pregunten, fan investigació, busquen informació i això els hi servirà per ampliar molt més els coneixements respecte a aquest tema. En el marc d'aquestes jornades culturals, els nens de P5 del CEIP Mestral han interpretat per a tots els alumnes del centre l'obra que van presentar a la mostra de teatre de Reus Baix Camp. Aquesta obra es titula Déu meu quin embolic i tracta d'un mag al que la gent del poble li regalen un ordenador per substituir la vareta màgica que utilitzava per controlar el funcionament dels astres. El mag, tot i que intenta fer funcionar l'ordenador, no se'n surt i davant l'embolic que crea amb els estels, la gent del poble decideix apuntar-lo a un curs d'informàtica. L'obra es va representar dimecres a la tarda a la sala d'actes de l'Institut Berenguer d'Entença.